Bé, bona tarda. Benvinguts i benvingudes. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones que li són o han estat properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives, probablement no surten als llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. Volem agrair als xiquets de Reus que ens acull avui i també a totes les que s'han fet ressò de la proposta, així com a les persones que s'han deixat convidar i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és important per a elles. I us convidem a entrar i participar en la nostra pàgina de Facebook i a fer difusió perquè tothom ho conegui. També podeu escoltar les xerrades a la nova ràdio. I ara us deixo amb en Lluc, que farà la presentació de la taula que tenim aquí, tan hermosa. Gràcies. Hola, bona tarda. Avui us presentaré el senyor Agustí Reues, que és el meu avi. I bueno, de tota la vida, en tots els nets, sempre ens ha explicat moltes històries de la seva vida, de la feina que ha anat fent a Reus. I bueno, estic molt content que avui hagueu vingut a escoltar la seva història, que us l'explicaran els seus fills, l'Assumpció, el Xavier, el Carles i l'Agustí. Moltes gràcies. Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. En primer lloc, volem donar les gràcies, volem agrair als organitzadors del Cicle Relats i també a tots els assistents que avui ens acompanyeu en aquest dia. Sempre és una bona notícia que existeixi un programa com aquest de Relats, un programa que dona veu a persones que, si bé són conegudes en el seu àmbit, no ho són tant a nivell més general. Per tant, estem molt agraïts que s'hagi volgut comptar amb la figura del nostre pare, l'Agustí Reues. Com que ell ja té uns quants anys, bastants, va néixer l'any 1927, té 96 anys, nosaltres els seus fills hem volgut acompanyar-lo i explicar al seu costat la seva trajectòria, que com podrem veure, parteix de zero. Bàsicament, ell amb el que comptava eren les seves mans, el seu treball i un esperit constant d'esforç i de superació de dificultats. A part del seu enginy i imaginació, que també s'ha de dir. Estem aquí a la taula, com ha dit el Lluc, doncs els germans, els fills de l'Agustí i la Maria, l'Agustí, l'Assumpció, el Xavier i el Carles. En nom d'ells, dels pares, anirem construint aquest relat per explicar la trajectòria professional del nostre pare. La família arriba a Reus, un petit recorregut pels inicis, perquè si bé la nostra mare sí que era nascuda a Reus, el pare va arribar a Reus amb els seus pares i els seus dos germans quan tenia 14 anys. Ell havia nascut a Tortosa i per motius de feina del seu pare tota la família es va traslladar a viure a Reus. El seu pare, el nostre avi, era treballador dels ferrocarrils i va ser destinat a l'estació de Reus, que llavors estava situada on ara hi ha el parc de Sant Jordi i la parròquia d'Exerrei. La seva infància havia estat marcada per la guerra, que li va tocar viure entre els 9 i els 12 anys. Per tant, va anar poc al col·legi. Abans dels 9 anys, a l'Escola Nacional. I a partir dels 12, també a l'escola, però llavors els hi va arribar la notícia de que havien obert l'Escola del Treball i ell s'hi va apuntar. En acabar l'Escola del Treball, un dels professors d'ell, veient la seva manera de fer, li va oferir treball a l'empresa familiar, els tallers Salvatella, un taller important, metal·lúrgic, de foneria i construcció de maquinària oliverera. Hi va treballar pocs mesos fins al moment en què van marxar a viure a Reus. Doncs bé, quan va arribar a Reus, va començar a buscar feina de nou. El senyor Salvatella li havia fet una carta de recomanació per la Fundició Porta, però malauradament no tenien necessitat de cap aprenent. Així, després d'uns pocs mesos en un talleret del carrer Amargura, va poder entrar com a aprenent a Cal Gaspar Ribes. Aquest taller estava al carrer Baldomero Galofre, al Fossar Vell.
que en aquell moment era el taller més important pel que fa a l'empisteria. Aquí va aprendre oficis com el de llauner, lampista, electricista. Sempre ha dit que el que més li agradava era fer de llauner, ofici que, malauradament, després va desaparèixer. Ell tenia moltes ganes d'aprendre i sempre volia saber-ne més, sobretot d'electricista, i en aquest camp va anar enfocant el seu aprenentatge i treball. Va passar per Casa Lozano, al carrer de Monterols. Aquí ja s'havia convertit en oficial. Li va interessar aquesta feina perquè estava enfocada a l'electricitat. Era el que més li agradava i segurament estava més valorada que no pas la feina de lampista. Els sous seguien sent molt limitats, però de les 14 pessetes que havia començat cobrant com a aprenent, ara ja en cobrava 300 a la setmana. La feina a Casa Lozano li agradava molt. Estava molt ben considerat i agraït. Però malgrat tot, la realitat era que els ingressos eren reduïts i veia complicat poder tirar endavant una família amb el sou que guanyava. Per tant, si es volia casar i formar una família, va pensar que una bona opció era començar a treballar per compte propi. Aquest pensament el va empènyer a establir-se. El seu pensament va ser: tinc la senalla i conec la feina, per tant, ho puc fer. I així va ser, el 12 de juliol de 1950, amb 23 anys, al carrer de Sant Roc número 10, va obrir un petit local de 20 metres quadrats. Però no tota la vida era treballar. Val a dir que des del primer moment va tenir ganes de conèixer i participar en la vida de Reus. El Centre Catòlic, Acció Catòlica, va ser l'espai on va poder disfrutar d'activitats com el teatre. En aquella època es representaven els Pastorets de Folc i Torres i cada any feia algun personatge. Les sardanes, formació catòlica, i anava cada dia que podia al vespre. De fet, li faltava temps per estudiar els papers que representava el teatre. A part dels Pastorets, cada diumenge es feia una obra nova. Sort que en aquella època hi havia l'apuntador, que sempre els donava un cop de mà. Podem dir que de seguida es va integrar a la vida de Reus i se sentia un reusenc més. Els primers encàrrecs i els primers anys van ser difícils. Tot i estar establert com a electricista, també tenia feines de lampista i de llauner, arreglava aixetes, cassoles, col·locava vidres, reparava avaries de tota mena. A poc, però, anaven arribant els encàrrecs. Els llumets de la professó. S'acostava Setmana Santa i va rebre un encàrrec curiós. El senyor Jornet Pintor es presentà al seu taller i li demanà: Agustí, què podries fer perquè els músics puguin llegir la solfa quan es fa la professó i quan es fa fosc? Es referia als músics de les diferents cofreries que van a la professó de Setmana Santa. Molts carrers de Reus en aquella època no estaven il·luminats i els músics no podien llegir les partitures. Sí que portaven una espelma, però en dies de vent s'apagava sovint o bé regalimava la cera per la partitura. Pels músics era un patiment. En pocs dies va trobar una solució. Va pensar i dissenyar un enginy que constava d'una petita bombeta que anava soldada a una pinceta, com la d'agafar papers, i que en aquest cas s'enganxava al suport de la partitura i a la mateixa partitura. Dos fils sortien de la bombeta i per l'altre extrem anaven fixats al pols d'una pila que el músic guardava a la seva butxaca. Va ser un èxit rotund. Quan les confraries ho van veure, tots els músics van voler el llumet de la processó. Van ser unes setmanes de feina intensa, de dedicació exclusiva. Cinc dies abans encara n'hi van encarregar 14 més, però al final tots els músics van tenir el seu llumet. Això va fer que s'enterrarissin altres encàrrecs que van omplir les setmanes següents. El pare ens explica que a partir d'aquell moment ja no li va faltar la feina mai més. Ah, sabeu això. Una altra de les coses que va fer van ser els abeuradors per a la granja Benús. Eren els inicis de la seva feina i el sogre, el senyor Estivill, per ajudar-lo a trobar feines, anava donant veus als coneguts i als llocs de confiança. Si sabeu d'alguna cosa,
el meu gendre s'acaba d'establir i un dia a la granja Venús li van dir: "Escolta, Estivill, tenim un problema. Ara posem els pollastres en pisos per guanyar espai i no sabem com solucionar el tema dels abeuradors dels animals." "Ja li diré al xiquet que vingui", va dir de seguida l'Estivill. L'aigua, doncs, havia de ser corrent i amb conduccions que salvessin els diferents pisos on distribuirien els animals perquè s'engreixessin i per després comercialitzar-lo. Era tot un repte, ja que l'aigua s'ha de mantenir sempre neta i els animals han de poder veure pels dos costats. Bé, no sé si s'aprecia molt, no? Va idear i dissenyar un abeurador, aquí el veiem, per a fer aquesta funció en el nou model de granja que llavors començava, no? Ell tenia els coneixements de l'ofici de llauner, sabia soldar i tenia l'enginy necessari i la capacitat i tenacitat, doncs, de treballar. A l'inici havia pensat que podia portar una vàlvula, però això no va anar bé, perquè les bèsties la picaven i va haver d'idear una altra solució. Bueno, planxa, ranura, soldar, doblegar, en definitiva, treballar. I al final se'n va sortir. El que va fer va ser patentar-lo i es va anar comercialitzant arreu, perquè era aquell moment que les granges, doncs, creixien molt, no? A poc a poc es va anar coneixent la seva manera de treballar, la seva seriositat, el compromís i els bons resultats, no? Els encàrrecs van començar a arribar, des de fer una casa nova, instal·lació d'aigua i llum, a fer tot un bloc d'apartaments. A Reus existia una cooperativa de paletes que s'havien ajuntat, que era la CREO. Ja havien vist com treballava i li van donar a comptar uns apartaments que estaven construint. Llavors li van acceptar el pressupost. Aquests eren uns apartaments que estaven a Salou. Ell anava en bicicleta a Salou, amb la senalla, amb les eines, tot penjat allí al quadre, entre les cames, el manillar, bueno, totes les eines que necessitava per treballar. I així cada dia, doncs, amunt i avall i un apartament rere l'altre. També vindrien encàrrecs importants. Els salesians, per exemple. L'edifici dels salesians s'estava construint, la part d'obra ja estava llesta i l'arquitecte era el Francesc Adell Ferrer. Aquest edifici, l'escola anava al voltant de l'ermita del Roser i l'edifici s'adaptaria, l'ermita s'adaptaria al conjunt del col·legi i residència, no? En aquest lloc abans hi havia hagut la capella de Sant Roc, que al segle XVI acollia els malalts de la pesta, i també hi havia hagut un cementiri de la ciutat que va desplaçar el del Fossar Vell en aquest espai, no? Eren els anys 1802-1870. Però en aquell moment el cementiri ja estava a l'actual ubicació. El pare, veient que s'estava fent aquesta construcció nova, va decidir presentar-s'hi i donar-se a conèixer. Allí va trobar-hi un dels empresaris, que era un dels germans Llevat. Els va explicar que s'havia establert i va proposar de fer-los un pressupost per l'obra que estaven, doncs, construint, no? Va comptar totes les habitacions, les grans, petites, i va fer el càlcul de tot plegat. Els endolls que hi podien anar, els punts de llum. Cada punt de llum val tant, cada endoll tant. I si n'hi ha més o menys, doncs ja ho adaptarem al pressupost. El resultat va ser que li van acceptar aquest pressupost, no? Amb el senyor Adell van parlar els criteris a seguir. Era una obra gran, ja que era un col·legi de residència amb moltes habitacions i estances, banys, cuina. Pel que fa al teatre, la casa Mazda oferia fer un estudi lumínic per un nou tipus de bombeta reflectora que tenien, i doncs sí, van fer aquest estudi. Ell era la primera vegada que sentia parlar dels lúmens. En aquell moment ja comptava amb algun ajudant. L'obra, tot i que era gran i complicada, va acabar del tot bé. Destaca la instal·lació
per primera vegada d'un pare a Llamps, i per poder-lo instal·lar bé doncs va fer un viatge exprés a Barcelona on els fabricaven perquè li expliquessin com havia de fer tot el material, que era molt específic per a aquesta cosa, no? Aquest edifici, els Salesians, després va passar per diferents vicissituds, es va restaurar l'any 1998 per acollir l'actual Institut Gabriel Ferrater. L'ermita del Roser ara té la funció de biblioteca d'aquest centre. També els edificis del Niloga, la primera i la segona fase, diferents habitatges i locals a Reus, a Salou, a Mollerussa. La feina no li va faltar mai. Però la feina, podríem dir, la més complicada per la gran quantitat de potència que necessitava, va ser la de la instal·lació de la cooperativa comarcal d'avicultura amb una entrada de 1.000 cavalls de vapor, sobretot perquè no n'hi havia cap altre a Reus. Altres obres que van configurar el seu recorregut. El mateix arquitecte, Francesc Adell, coneixent la seva manera de treballar, li va facilitar altres encàrrecs, com el de la il·luminació de la sala d'actes d'una escola de la Seu d'Urgell. Però altres obres rellevants per a Reus van ser, per exemple, el Museu de Reus, que està a la plaça Llibertat. És que m'agafa tot. Gràcies a la confiança que s'havia guanyat del mateix arquitecte d'ell, se li va encarregar l'electricitat de tota l'obra. Perdoneu, eh? A resultes del mateix encàrrec, el doctor Vilaseca li va demanar un gran fanal per a l'entrada del museu, el mateix edifici de la plaça aquesta del museu, de la plaça Llibertat. Anava penjat a l'entrada aquest fanal i era un llum molt gran, amb els vidres bisellats. Aquest va ser el primer llum especial que va fer i va ser una manera de veure que eren capaços de realitzar qualsevol encàrrec i seguir per aquest camí de la fabricació de llums. I segueix perquè m'agafa tots. Bueno, la fàbrica de llums, eh? L'empresa d'instal·lacions s'havia fet prou gran, massa gran. Tenia bastants treballadors i no es podia atendre directament totes les obres dels encàrrecs que hi arribaven. Fins, doncs, bueno, rebia advertiments de que alguns operaris no treballaven prou. I ell es va fer aquest pensament: com pot ser que aquests operaris que al meu costat són tan bons, quan no hi soc, no fan feina? Més val estar tots junts i tot anirà millor. Havia arribat el moment de fer un gir a la trajectòria laboral i va decidir deixar les instal·lacions i començar a fabricar llums, que de fet ja havia començat a fabricar, perquè ja anàvem fent algun de llum. Va proposar als 11 treballadors que tenia que es constituïssin en cooperativa, però vist que no s'entenien prou, finalment li va dir l'encarregat que fos ell qui es posés al davant de l'empresa d'instal·lacions. I així la va deixar. A partir d'aquell moment ja es va dedicar completament a la fabricació de llums. Actualment definiríem el pare amb aquesta paraula que està tan de moda com d'emprenedor, perquè això és el que era, un emprenedor, un lluitador també. Però segurament que la mare, que gir que tenia el seu recorregut, el veia com un nou risc que la feia patir. Tants esforços que has fet i ara ho deixes per no res. Estava realment preocupada perquè tenia feina, anava tot bé i ara era començar una empresa arriscada. En primer lloc, on va començar la fàbrica de llums va ser el carrer Pujol. Llavors feien models senzills, de poca envergadura, comprant les peces i muntant-les, portàtils, aplics. A la imatge podeu veure com dibuixava els models que després fabricaria. Els peus, les pantalles, llums de peu, paret, anava creant i fabricant. També hi veiem el seu ordinador personal. Això no és aquesta imatge, oi? Sí, sí. A la dreta.
També veiem el seu ordinador personal, la llibreta on s'apuntava els estocs i components, sempre sabia quan en quedava de cada un, quan calia tornar a fabricar. Val a dir que, malgrat la fàbrica es va anar informatitzant, aquesta llibreta el va acompanyar sempre. Aviat veuria que a la fàbrica li faltava més espai. Van començar les obres del carrer General Moragues per solucionar aquest problema d'espai. El taller aniria situat a la planta baixa. El primer pis l'embalatge i una part destinada a fer-hi pantalles. I al segon pis hi hauria l'habitatge familiar. Ens hi vam traslladar els quatre que som aquí, no, tres, el Nadal del 62. El Nadal del 62. Des de molt al principi, l'activitat de fabricació va anar acompanyada de les botigues, a Salou i Tarragona, i més tard, altra vegada, a Reus. Fins i tot durant uns anys hi va haver una quarta Tortosa. Es veien llums a la fàbrica i també d'altres proveïdors, venien, perdó. Però poder parlar de fabricació pròpia sempre era un gran reclam. Aquestes són les imatges de les botigues. L'empresa va seguir creixent i va caldre un nou emplaçament. Els baixos de la casa familiar ja no eren suficients. Després de diverses alternatives, finalment va trobar un terreny al camí fondo, no massa lluny de l'emplaçament actual, on va poder construir dues naus d'una dimensió ja més considerable. Era una fàbrica completa que abastava tots els processos, la mecanització, el polit, la pintura, amb un forn continu, els banys electrolítics. Es podria dir que era una porta que per una porta entraven els tubs i les xapes en brut i al final del procés per una altra en sortia el llum llest per a la seva venda. Van ser uns anys de molta feina amb bones exportacions i vendes. Per reforçar la tasca comercial, acudia cada any a la Fira Sectoral de la Il·luminació a València, a Madrid i en dues ocasions a París. Als països d'Europa s'apreciaven els llums que es fabricaven a Reus, especialment els de forja, i calia anar a cercar els clients. De la mateixa manera, l'activitat de les botigues acompanyava cada any. De la mateixa manera, l'activitat de les botigues acompanyava cada any, a l'octubre, amb l'assistència puntual a la Fira de Reus, l'Expo Reus. A nivell personal i de la família, vivíem aquells dies de la fira amb molta feina, molt intens, muntatge, cobrint hores, d'obertura. Era un esdeveniment cada any igual. Encàrrecs especials. Tenir una fàbrica tan completa, amb persones que dominaven els diferents oficis i amb la maquinària adequada, obria la possibilitat de fer encàrrecs especials, llums per a equipaments públics o privats i restauracions de llums històrics. Així, durant aquests anys vam anar arribant una sèrie d'encàrrecs que, si bé són secundaris en relació al volum de la feina de la fàbrica, ara els podem observar encara i tenen un caràcter certament rellevant. A l'imatge podem veure llums que es van fer a l'edifici de la fira, que hi havia abans, que havia d'entrar a la sala d'actes de la fira, avui ha desaparegut, que està ubicat en un altre lloc. Rehabilitacions de llums històrics en edificis reusencs, edificis emblemàtics, com ara el Palau Bofarull. Un dels encàrrecs va ser la rehabilitació dels llums del Palau Bofarull. Va ser una feina complicada, perquè en origen tots els llums eren de gas, i això comportava fer un canvi radical. Si es volien conservar els llums originals i d'això es tractava, era complicat fer la transformació. El material dels llums era el vidre, un altre element a tenir en compte pel que fa a la fragilitat i a la manipulació dels braços dels aplics. Tot va anar bé, tanmateix faltaven algunes de les peces de vidre i per tal de mantenir la homogeneïtat de tots els llums vam fer un motlle dels originals i vam poder reemplaçar els que hi faltaven per peces noves però idèntiques a les originals. Conjunt del Teatre Fortuny. Amb la rehabilitació integral del teatre que es va fer a finals dels anys 80, dirigida pels arquitectes Pinyol, Huguet i Serri Espinós, la fàbrica va rebre l'encàrrec de tots els elements d'il·luminació. El més espectacular, sens dubte, és el llum del sostre, a l'espai central del teatre. L'encàrrec dels arquitectes ja suggeria inspirar-se en el llum de l'Òpera de Viena,
Per això els pares van fer un viatge express, sí, no? A buscar la inspiració i com era aquell llum tan espectacular. També el llum de les escales, de les zones de descans i accés als palcos. Tots són elements de fabricació especial a partir del disseny dels arquitectes. Mereix una menció especial al plafó de la zona de l'escala principal, de vidre d'estràs, que era la darrera peça a completar. I aquí el pare va tenir plena llibertat en fer el disseny que a ell li va semblar. Altres restauracions de llums històrics, en especial rellevants de la ciutat, són els llums del Teatre Bartrina i del Círcul. No podem dir altra cosa, perdó, no podem dir altra cosa que estem orgullosos del nostre pare. I amb la seva feina pensem que ha contribuït a fer créixer una mica més la ciutat de Reus. Moltes gràcies. Esforç que doncs he tingut sempre, de millorar les coses i de fer-les bé. M'ha costat perquè aquesta mà mira com està. Bueno, són molts anys. Ja està. Però estic content perquè tot ha anat bé. Molt bé. Tot ha anat bé. De fet, de coses per explicar n'hi ha moltes, se n'han quedat moltes en els esbossos previs, però bé, de fet, hem fet aquest recorregut, no sé si ja... Són molts anys, no? I des de molt jove fins a molt gran, no? Però és així. Vinga, deixem així. Moltes gràcies a tots per venir. Sí. Gràcies. Gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Endavant.